United Nations celebrates the first International Day Against Nuclear Weapons. We are a peace organization from Barcelona, members of the international coalition ICANN, the International Coalition Against Nuclear Weapons, and today we are organizing this action. Behind us, you can see a boat with a banner against nuclear weapons. So we are going to read a manifesto appealing to the public, appealing to governments about the dangers and the humanitarian disaster that nuclear weapons means. This day is celebrated in many places around the world. Barcelona is not the only city. Many places around the world are doing similar things today. Thank you. Bonsoir tout le monde. Aujourd'hui, les Nations Unies célèbrent la Journée mondiale contre les armes nucléaires. Fundació per la Pau, ONG pour la paix de Barcelone, de la Catalogne, est membre du réseau ICANN, est en train d'organiser cet acte. Donc, on va lire tout à l'heure un petit communiqué. Et derrière nous, comme vous pouvez voir, il y a un petit bateau auquel, à la fin de la lecture des communiqués, on a une petite surprise pour vous tous. Bona tarda a totes i a tots, ara sí en català. Avui, 26 de setembre, és el primer dia internacional contra per la prohibició total de les armes nuclears, decretat per les Nacions Unides, i hi haurà, durant el dia d'avui, en moltes ciutats del món s'estan commemorant actes com aquest. Fundació per la Pau, com a membre de la xarxa ICANN, no ha volgut ser-hi menys, ha volgut sumar-s'hi, i és per això que ara llegirem un comunicat i, com veieu darrere nostra, una golondrina ens espera per una petita sorpresa després. Deixo la paraula a Xavier Esmallorens. A continuació, jo us dono les gràcies en nom de totes les persones militants que estan treballant arreu del món per l'abolició total de les armes nuclears. Anem a donar lectura a un manifest, el mateix manifest que s'està llegint a molts llocs del món, o almenys, amb les mateixes paraules, amb el mateix sentit, i després tindrem un petit acte amb aquest vaixell que tenim a la nostra esquena. Declaració de Fundipau amb motiu del Dia Internacional de les Nacions Unides per a l'eliminació total de les armes nuclears. Com tota arma de destrucció massiva, les armes nuclears suposen un gran perill. La detonació d'un camp nuclear en una ciutat provocaria la mort de milions de persones. L'explosió de diverses bombes nuclears causaria greus impactes en el clima i en la cadena alimentària. Sabem que el perill de les armes nuclears no és un perill teòric, és un perill documentat. Les bombes d'Hiroshima i Nagasaki van matar més de 200.000 persones i centenars de milers de persones van quedar ferides i mutilades, i els seus efectes encara perduren. Hem estat capaces, societat civil, estats i comunitat internacional, de prohibir les armes biològiques i les armes químiques. És imprescindible fer el mateix amb les armes nuclears. Seria altrament irresponsable permetre l'existència d'unes armes amb aquesta capacitat de destrucció. Cal saber, malgrat els acords de desarmament assolits després de la fi de la Guerra Freda i l'existència del Tractat de No Proliferació Nuclear, encara hi ha 16.300 caps nuclears al món, uns arsenals que podrien destruir la Terra diverses vegades. Per això, la campanya internacional per a l'abolició de les armes nuclears, creada el 2007 i que compta amb 300 organitzacions de 90 estats del món, es proposa d'aconseguir un tractat que prohibeixi definitivament les armes nuclears. La conferència sobre l'impacte humanitari de les armes nuclears a celebrar a Viena aquest desembre ha de ser un punt d'inflexió per a veure la disposició dels estats a avançar cap al desarmament nuclear. De fet, que avui celebrem per primera vegada el Dia Internacional de les Nacions Unides per a l'eliminació total de les armes nuclears és un senyal de la creixent consciència global que reclama passar de les declaracions als compromisos, dels compromisos als fets. Des de Fundipau, una ONG catalana amb 31 anys de treball a favor de la cultura de pau i el desarmament, i membres d'ICANN des del 2010,
contribuirem a fer-ho possible. Treballarem perquè des de Catalunya i el conjunt de l'Estat es doni suport al desarmament nuclear. Prohibir les armes nuclears sembla una tasca impossible, però avui hi som més a prop que mai. La societat civil organitzada ja ha demostrat que pot aconseguir canvis. Aquesta és la nostra oportunitat de prohibir les armes nuclears. Fem-la possible. El simbolisme d'aquest acte és que hem llançat a l'aire 69 globus, que són els anys que fa que es van tirar les bombes d'Hiroshima i de Nagasaki. Moltes gràcies per la vostra assistència amb aquest acte i us emplacem a seguir treballant amb nosaltres per l'abolició total de les armes nuclears. Moltes gràcies.